Qui comença, va? Jo no, Vinga, Bueno, jo si voleu... Bueno, jo soc la Comença, Mar. comença. Perfecte. No, a veure... Què havíem de dir? Bueno, com ens diem i què fem, no? Vale. Bueno, jo soc la Mar i anar al circ el que faig és corda, bueno, és com la meva especialitat, i ara des de fa uns anys també estic fent màstil, així com de hobby, però clar, al final se t'acaba donant millor el hobby que el que has de fer perquè no tens tanta pressió d'haver-ho de fer bé, aleshores. Bueno, també faig màstil, sí. I em penjo del cabell a vegades, també. Ah, per això. Per això vaig escriure aquesta frase en el manifest, perquè era veritat. Sí. I, bueno, tinc una investigació amb una companyia que es diu If Circus, que és una amiga meva i jo, bueno, som dos, i tenim una investigació de cordes teixides. O sigui que això és com el que estic fent ara. Doncs és una corda molt més prima que les cordes aèries, diguem-ne. És com així, com de 8 mil·límetres de diàmetre. I les teixim i les desteixim. I tot són com... O sigui, és una estructura que està teixida amb aquesta corda. I la utilitzeu? És a dir, que sí, construïu l'element... Sí, ens pengem i tot. Ah, que xulo. Sí. És una corda com de 130 metres. Les tejedores. I està tot així. Bueno, això és com... I a nivell d'aguantar està tot segur, sí. El típic, però... Sí, tot bé. Clar, bueno, les cordes d'escalada són superfines i aguanten. Ja aguanta, sí, o sigui que... I quin tipus de cordes són? Cotó i això? És de cotó. Molt bé. Sí. Sostenibles. Sí. Sostenibles que ens sosté, també. No, bé. Molt bé. O sigui que això és com en el que estic ara. Pues, no sé. Toca a mi. Jo soc la sí. Pili Serrat. Admiro tu perquè ella ja em coneix. Ah, vale. Vaig començar fa un munt d'anys, fa 40 anys. Venia del món de la gimnàstica esportiva i del teatre, la dansa, etc. Vaig fer diverses proves en diferents camps. A la dansa què em passava? Jo venia del món de l'esportiva i quan em veia amb les bailarines totes finetes i les meves esquenes allà enormes, doncs desentonava. I llavors el circ va aparèixer a la meva vida per casualitat, perquè tenia uns plans un estiu i se'm van frustrar. Em va deixar un nòvio, en realitat. Mai li estaré prou agraïda que em deixés. I en vez d'anar-me'n a Bilbao, em vaig apuntar a un curs de circ. També perquè tenia com ganes de saltar, de fer rondar, fli-flac. Allò que havia deixat d'entrenar i ho necessitava. I a partir d'aquí vaig començar a treballar i en realitat jo no he anat mai a buscar el circ m'ha vingut a buscar, considero, perquè també jo el que era acròbata i vaig acabar sent trapecista perquè en l'espectacle que estava muntant va caure el trapecista i em van dir, tu, arriba! I jo, tal qual, Vull dir, una cosa, anàvem augmentant el número, anava creixent cada dia provàvem unes coses al dematí i per la tarda les... Adjudicada. Horrorós, sense matalassos, a 5 metres la barra. Clar, només això ho aguanta una gimnasta, ja t'ho Ja. dic. Jo només et dic que baixava, baixava per la corda i em tremolava tot. Vull dir, em tremolava perquè cada dia que pujava a fer la funció pensava que era l'últim dia de la meva vida, però així és tal qual. Jo pujava i deia, avui s'acaba tot, però pujava. Sí, no? I bueno, a partir d'aquí ja em vaig És com el problema del circ, no? Que sempre acabem dient que sí a tot. Potser sí. Per lo bo i per lo dolent. Bueno, jo això ho justifico perquè en aquella època potser érem molt més inconscients. I el fet de ser inconscient té una part dolenta, com que et poses en risc de forma gratuïta, però té una part bona, que és que fas coses que una persona... Et dona molta empenta, no? Sí, proves coses que un altre no les provaria, perquè dius, d'on te vas? I nosaltres anàvem i ens hi tiràvem, no? És la part bona també a nivell creatiu, no? Que et tires cap a llocs que una persona que està més formada o que sap més, que té més coneixements, són portes que no les obrirà, perquè els mateixos coneixements et porten en una direcció i, en canvi, si no tens coneixements, totes les portes estan obertes i tu vas per aquí, vas per allà, que no funciona, doncs me voy por esta. És una mica allò de la ignorància, la gosaria de la ignorància, no? I això.
I Ja, fins ja, a... ja està, perquè si no estic aquí fent un monòleg. Doncs jo sóc la Rosa Peláez, que, mira, fa 20 anys que també em dedico professionalment al circ, però una mica el que has parlat tu, Pili, és com si parlés jo, també. He tingut una trajectòria semblant. Jo vinc de la competició del llit elàstic, que és un esport molt minoritari, però des de Sydney 2000 ja era olímpic. I, bueno, vull dir que vaig estar al CAR de Sant Cugat, vaig ser la primera generació d'aquest impuls esportiu. Però jo també em trobava com un peix fora de l'aigua. No era el meu àmbit, però em sentia enganxada a l'adrenalina. I al volar, i això, tela. I a partir d'aquí, fent INEF, ja al final de la carrera, ja vaig decidir, dic, plego de la competició, i hi havia unes persones de circ entrenant mans a mans allà, a la mateixa instal·lació, i em va cridar molt l'atenció, i també em va arribar una mica de forma involuntària. Però llavors em fa molta gràcia perquè justament la meva primera feina de circ va ser al Fòrum de les Cultures, el 2004. Aquí. Vaig fer un càsting i llavors era molt graciós perquè ens van agafar a 2 estudiants, justament gimnastes d'INEF, i 2 artistes ja consolidats i consolidades, com són la Sier i Garnacho i l'Ignasi Gil. I bueno, d'ençà llavors al circ, fins que em portin a la tomba, que dic jo, Aquí ja és la missió, ja... de por vida. Sí, 100%. No, 300%. Clar. I bueno, seria aquest el resumet. I actualment estic en un repte molt xulo perquè estic actuant amb el meu fill. Tenim un espectacle sencer de quasi una horeta, que té 8 anys, i bueno, és tot un repte i una cosa molt nova que no m'esperava, i estic a punt de parir també un solo, que també és un repte que porto anys allà darrere i m'he decidit ja. Quan la lesió millori... De trampolí? No, el trampolí el vaig passar. El trampolí m'ha servit com a base acrobàtica, per això quan dius, ostres, clar, les gimnastes, la sensació és que quan et diuen què has fet de circ, jo he provat de tot, menys malabars amb les mans. Això jo soc inútil amb els malabars. Amb les mans res, però després volar, corda, aeris, patins, acrobàcia. Jo crec que he provat de tot. I llavors ara en aquest cas sí que ja, ara em queden, com dic jo, doncs la meitat de carrera, aprox, no? Bueno, o no, però bueno, ara ja m'he sentat una mica al cap, crec, i faré antipodisme, que són malabars amb els peus, mini trapezi giratori, que és com un aeri de petit format, i teles. Molt bé. I amb això ja em quedo molt contenta. El trampolí ja passó a la història, i aquí també està, però... De moment l'ensenyo. El teu peu t'ho agrairà, que facis aeris, ja t'ho dic jo. Sí, total. De fet, sí, els aeris van venir per... No et passa que el circ és... Ai, em fa mal aquí, doncs va, provem de penjar-nos allà. Totalment. Jo que feia acrobàcia també em vaig caure i em vaig trencar el genoll, i a partir d'aquí, ostres, quan feia res, saltava al minitram i se'm posava el genoll així. I va ser quan vaig reforçar més la part d'aeris. Perquè, clar, les cames als aeris no... Sí, no, va millor. És diferent, clar. Sí, jo notava que saltar no era el meu. L'impacte, no? Sí, impulsar-me amb el terra no, però en canvi penjada em sento molt més com, ai, que bé ja està l'aire. Sí. Així que tot el d'aeri és millor. Clar, potser podríem, bueno, ja que estem amb el tema lesions, millor, no sé si entrar en aquest tema o... El tema lesions? Bueno, jo crec que ja històricament, en principi, el circ anava fent això, no? Vull dir que anava passant per disciplines que requerien més esforç físic i condicions físiques i acabaves sent el pallasso, en el circ tradicional. Acabaves fent de clown. O el més gran, no? El més gran i més savi, amb més taules. Però anaves passant, anaves abandonant una sèrie de disciplines dins de... Vas abandonant perquè ja el cos no et dona tant per... I acabes sent clown o pallasso, no? Molta gent... Ara, com que el circ no funciona així perquè és més individual, no ets un circ que es mou i que no et deixaran allà. La pròxima parada és bájese usted, que ja no sirve para nada. Et tenen que donar una feina i continuar. Però ara, com que és més individual, és més difícil, i el que fa molta gent, també per qüestions econòmiques, perquè hi ha la inestabilitat aquesta de tindre diners, perquè si només actues els teus ingressos fluctuen d'una manera molt preocupant, doncs hi ha la formació, i la gent el que fa és que combina donant classes i acabes ensenyant. Tu dones classes o no? Sí, jo també dono classes. Tothom dona classes, jo crec. El punt de les classes, per mi també trobo que és una llàstima moltes vegades, no sé si estareu d'acord, però a vegades
per mi, per donar classes també s'ha de ser supervocacional i t'ha d'encantar. Sí, t'ha I ens d'encantar. trobem, jo també tinc una escola de circ i fa 15 anys i 20 que fem classes, i llavors és com veus que una problemàtica és trobar professors i professores, a part de qualificats i qualificades tècnicament, que és molt important, però que hi hagi aquesta empatia, aquesta vocació. Sí. Perquè és com, vale, no puedo vivir de bolos, pues me pongo a hacer clases. No sé si compartiu això, ojalà que no, però jo trobo que és una mica... que no és tan fàcil, en realitat, donar classes ben fet. Bueno, o sigui, No? com O que que t'agradi, No, saps què passa? també Jo crec necessites que la part de la ho gaudeixi. pedagogia. i Que tot. per una banda, el fet de que tu estiguis en actiu et fa que no t'estanquis i és positiu pels alumnes. Per l'altra banda, el fet de que estàs en actiu fa que no puguis tindre una continuïtat i la formació necessita aquesta seguiment, continuïtat. seguiment. Jo he fet També. invents de dir, bueno, amb alumnes meus o de dir, vale, donem les classes, ens ho repartim i fem... I acaba sent un lío entre molts. Encara que la intenció era bona, potser no ho vam saber fer bé, també pot ser, no? Però al final tens la sensació de que no saps on ets, vull dir que no... Va vindre l'altre, no saps ben bé què ha fet, sí que et parles i tens la sensació de que no estàs donant una bona formació. És que les classes necessiten com molta regularitat i justament el circ no té ninguna regularitat perquè has d'anar fent bolo quan has d'anar fent bolo i el calendari se't va formant cada setmana, així que no sempre et pots com comprometre, jo crec, Sí, aquestes dues llarg coses, no? termini, perquè després no ho saps segur. El compromís i la vocació. Clar, després ja arriba un moment, jo sí que vaig estar treballant fins que vaig tindre la meva segona. Amb la primera filla me l'emportava, amb la segona és que ja... I després ja comença que sí, col·les, bueno... Clar. Ja ho sabràs tu. I al final dius, no, classes, i jo passo de... I el que sí que vaig fer, en aquella època, quan vaig deixar d'actuar, perquè no és que et trobés a falta actuar, que no em desagrada, però tampoc... A mi el que més m'ha agradat sempre és crear coses. I llavors el que feia era molts assessoraments i amb els alumnes i coses d'aquestes, i clar, era divertidíssim, perquè tu tenies les idees, però no ho feies tu, ho feia l'altre. Li deies, bueno, jo no sé si esto es posible, però tu prueba. I era l'altre el que ho feia. I per aquí vaig lograr com poder fer dins de la formació aquesta part que havia deixat. Que et motivés també, no? Sí. Sí, jo sempre he dit com un acompanyament artístic. Que la creació potser és el que... És on em sento més, que porto més. Que t'agrada. Bueno, perquè és com un joc, i a mi això de jugar i crear, i veure, i provar això, és com el que més m'entusiasma. Em quedo amb la història i me'n vaig a casa i segueixo pensant en allò. No sé, és interessant. Sí, a mi també és el que més m'agrada. Sí. Bueno, i després quan ja has trobat el que vols investigar, doncs investigar-ho a fons, i després també compartir-ho amb el públic és molt bonic. Sí, no, després hi ha... Però crear sí, és molt bonic. Hi ha una part que tens que posar, acotar, no? Que dius, bueno, ja he creat prou, para, perquè si no ens estarem aquí. I és quan et tens que quedar amb el producte que hi ha, tancar-lo i dir... És difícil aquell moment de dir, no, ja està, ara Però això és com que ho fas perquè ho has de fer, però si poguessis seguir creant, investigant el que et dona la gana tota la vida, ho faries, no? Però després, jo ho faria. en els bolos també es va modificant. Clar, és que no? No, sí, això sí. I aquesta part també és xula, que dius, quan fas el mateix número moltes vegades, i de fet, com que hi ha un component emocional, el tens que tindre les teves claus emocionals perquè segueixi, perquè no sigui avorrit, o perquè tingui el mateix compromís. Bueno, si hi ha risc de veritat, suposo que no serà avorrit, no? Mentre ho fas, o... Clar, no ho sé. No sé. Vull dir que t'has de buscar com... Si fas moltes funcions, que... Vull dir, el fet de... Sí, que estiguis motivat sempre, igual. Sempre. Bueno, a mi, mira, en aquest cas... Sí que hi ha moltes... Tinc companyes que també els hi passa com a vosaltres, no? Que diu, jo estaria assajant, o sigui, creant, com dieu vosaltres, ella diu assajar, perquè més la part tècnica, no? I diu, quan haig de fer un bolo és com que em comença a fer mal aquí, allà, no sé què, i dic... Ella no es dedica 100%, però sí que em va quedar, dic, que curiós, a mi em passa al revés. Jo no sé, ara jo m'encanta fer bolos, o sigui, jo em passaria... Crear... No, jo vull ja el públic, m'agrada, no sé, m'agrada estar a l'escenari. Des que ho he descobert, sí. O sigui, entenc aquesta part... d'adrenalina que deies. Aquesta part d'adrenalina i també trobo
que cada dia, encara que hagi de fer el mateix, o 50 bolos m'invento ara, no? Sempre és diferent. Sempre és diferent. Jo li trobo que no estic ara al matí, no estic igual que a la tarda, saps? I la meva espatlla no respon igual que demà. I cada exercici, amb el pilates mateix, no? Quan escalfo, els escalfaments, la gent li agrada variar. Sí, evidentment, però també la rutina mínima és meravellosa, jo trobo, en aquest sentit. Bueno, és guai, també potser tenim tant de caos que clar que necessitem rutina a vegades, no? Perquè si no ja seria molt difícil. Sí, entenc. I quan vau començar en el sector, com el veieu? O sigui, com pensàveu que era o seria? Jo la veritat és que com que vaig entrar de rebot no tenia cap expectativa d'entrada, sinó que vaig anar descobrint, però sí que al llarg del temps he vist que clar, hi ha moltes mancances. A mi sempre m'ha tocat de prop el tema de les lesions i llavors he notat que m'he hagut de buscar molt la vida, investigar metges especialitzats en peus, en turmells o amb aquesta lesió, amb aquesta altra, i he fet molt de maestria, sempre molta autodidacta, però sí que trobo que és una part que és difícil. Vull dir, ara mateix jo m'he hagut d'operar per privat, perquè tinc una trajectòria entre de gimnasta i tal, que cap mútua m'assegura, i llavors t'has de buscar tu la vida si vols que... Perquè t'has d'operar ja per seguir treballant, quan abans, recuperada, i clar, i qualsevol persona no, perquè depèn de com et deixin, és pitjor el remei que la malaltia. Llavors, per mi aquest és un temazo, no? Un dels temazos. Però bueno, l'estatut... No es considera un accident laboral o una malaltia, i tot el que és desgast et diuen... Molt bona aquesta. No, vostè això té un desgast d'ombro, sí, però perquè porto... I amb la formació passa igual. Perquè portes tota la vida penjant... Estic allà penjant-me i ara estic aguantant amb la lonxa. I m'he fet mal amb la lonxa. Ah, sí, però esto no... Com es quantifica? Com es regularitza? És que és molt complicat, jo ho entenc, que és difícil. O quan vaig tenir l'accident de la pelvis, que jo porto unes quantes, també, però l'accident de la pelvis em deien tu no t'has puesto arnès, o sigui, la gent com EPI, equipamiento de protecció individual, saps? I encara avui dia veig molta gent sense matalàs, tio, treballant. Ja, això és fort. Ho sento, però jo, per pròpia experiència, aquí sí que faria una regulació o alguna cosa, o no ho sé. Jo crec que per això que cada cop la gent és més conscient, però encara, Nosaltres érem molt bèsties. No sé, amb el que has explicat, sí. Sí, fèiem empeines a 15 metres. I dius, si me caigo, fotocòpia, pam! Tenies una altra... Ara això no es fa així. I realment pots gaudir més. Quan tu treballes amb el risc en aquest sentit, no pots fer un personatge. Perquè estàs en el punt d'adrenalina màxima, tengo que sobrevivir. Potser sí que quan baixes estàs exultant, però no pots crear un personatge, ni pensar com comuniques, ni buscar emocions, ni... O fer-les molt senzilles, també. Sí, però molt senzilles, Si estàs realment molt amunt... Sí, fas un... Depèn. Bueno, no sé. Jo he fet l'últim espectacle que va ser un repte justament això, però clar, no era el primer que feia. Jo he vist una evolució també personal de... No et diré ni molt menys que sóc actriu, ni de conya, però sí que fèiem un personatge que anava molt acord amb mi, justament tossia, vull dir, coses molt naturals meves, però vam aconseguir crear un personatge, anava amb un bolso i no el deixava anar, vull dir que hem fet acrobàcies difícils i coses i la gent crec que ho valorava. Crec que és xulo també, però no és fàcil de fer-ho, no? Jo crec perquè, òbviament, el risc i combinar les altres... No, però jo el que volia dir era això, que si hi ha unes condicions tècniques que fan que treballis amb una certa seguretat, pots desenvolupar més aquesta part, perquè no estàs pensant que... I jo crec que en aquest sentit sí que s'ha evolucionat, bueno, ha canviat el sector, de com érem al principi a com es treballa ara, hi ha hagut un canvi important. Ara és molt més rigorós, jo crec, no? Imagino, a nivell de protocols, de seguretat i així, com ho veus tu d'Eris? No ho sé. El matalàs no et fa... X. Tinc el matalàs, el trauma del matalàs, clar. Ja, no, però ningú et diu que has de posar-te matalàs. En realitat, si no ho exigeixes tu, que et posin un matalàs, jo crec que... I a les escoles de CIR, no? No, a les escoles sí. Vull dir que hi ha molta més formació, molta més consciència, no? Sí, això sí. Però jo crec que quan vas actuar por ahí... Ja és decisió teva.
en Però cada cop realitat. més et demanen que si l'estructura homologada, coses Sí, d'aquestes, no, això a nivell sí. tècnic sí. Ah, bueno, però per tu mateix. Clar, potser sí, et demanen més coses, però no sé si t'ofereixen més coses. Però clar, no ho sé, jo no porto tants anys, per tant, Jo crec que aquí el tema de noto que encara estic començant i no... Vale. Bueno, El que parlàvem de l'estatut de l'artista, crec que això seria... No? És una mica com Sí. protegir a l'artista, perquè en realitat tens la RC... sí, És el que havíem estat parlant i parlem en el manifest una mica, no? Que en aquests últims anys s'ha construït molt, però s'ha construït molt com Al voltant. com un embolcall, com un edifici, però el que serien les condicions laborals o Clar. de l'artista segueixen sent igual o a vegades o pitjor, no? pitjor. Vull dir, s'ha de fer jo molts crec que, malabars. a veure, quan parles així és difícil perquè després hi haurà gent que està molt millor del que estàvem nosaltres, no? Però No ho sé. generalitzar sempre és una mica complicat. Però sí que és cert que quan vam començar eren molt pocs. Llavors això era un avantatge, perquè demanaven un trapecista i eren 8. Bé, ens ho parlàvem i a veure qui anava, no? Era 8. Ara n'hi ha moltíssims. I la demanda d'aquest tipus de feines no és que s'hagi multiplicat per, Exacte, està per molt- 100. Vull dir que potser han multiplicat per ja. 100 o per 150 els artistes, però no s'han multiplicat per 100 o 150 L'oferta de feina. de feina. Sí. No? Total. I És molt necessari també i això, seguir. clar, hi ha un... I Hi ha això com- també fa, quan hi ha una oferta molt gran, doncs fa que es pagui pitjor, és l'oferta i la demanda. Ja. I llavors no... Això seria un dels problemes que es tindria que mirar, perquè no pots... Perquè és com que creix el sector, sí, però creix l'estructura que hi ha al voltant del sector, però l'artista segueix en molts aspectes tan precari com estava. Jo noto que hi ha com moltes ajudes, potser per la formació, o sigui, o com molta oferta per la formació, també per la creació. Noto que hi ha com molt suport a la creació, després tothom ha creat un o dos espectacles, però després què? I ara què? on està el circuit, no? Aleshores, a vegades sí que, això sí que ho veig, que crec que és Sí, així. que les creacions són curtes, perquè en seguida ja la tens I els amortitzada. circuits, sí, Està tancat. malgrat ha augmentat, i ara neix el festival, he sentit ara, no?, de Solsona o no sé què, vull dir, hi ha coses, però és que falta molt més encara per abarcar això que dius, donar feina a tota l'oferta que hi ha Sí. d'artistes, i no vull dir, hi ha moltíssimes artistes que no es coneixen, que no es poden rodar per falta d'un bon circuit, com tu dius, ben pagat, perquè si no estem en la cosa de que, vale, jo mateixa m'hi he trobat a vegades que he fet, després embarassada, sobretot, clar, vinga, ara torna't a posar al dia. Lesions i embarassos són temes, penso, sobretot amb les dones. I el punt aquest de dir, vale, doncs quin mercat faig ara? Va, doncs anem a provar hotels i càmpings. Clar, clar. Però clar, un bolo d'hotel i càmping és una cinquena part d'un bolo d'Ajuntament, I a sobre et demanen, t'exigeixen molt, nivell i tal, i bueno, que dius, bueno, has d'anar fent malabars de vida, no? Logístics, que hi ha molt per fer encara. Que te'n vas a França i és una realitat totalment diferent, no? Com tothom coneix la intermitents, simplement, no? Una ajuda econòmica per a artistes, o tantes altres coses que Sí, imagino que hi ha. això s'hauria de regular de manera que, doncs això, que l'artista tingués reconeguts uns drets i uns drets diferents. Clar, al principi, quan vam començar, doncs, això no existia, però potser no hi havia tants deures, tampoc. I ara el que passa és que hi ha tota una sèrie de deures fiscals i de passos Tota previs i de la burocràcia que dius tu, que et fa fer més hores que... La gincama, també. Perquè si no, al principi era tot més lliure i deies, vale, pues yo trabajo en negro, ¿qué me cuentas? No, Sí, sí. però ara no pots treballar en Això sí que ha negre. canviat. Ja. I tots són, pues això com, és el que deies tu, no? Que són com anar saltant valles i quan logres fer el bolo és com el premi. El premi, sí, Tindria que ser la funció principal, no? Sembla que t'ho posaran més fàcil, però és mentida, t'ho posa més difícil. I arribes al bolo cansada, o a vegades, no amb les condicions que hauries d'arribar. No, i que el dia té les hores que té, i que ser artista de circ no vol dir que no puguis veure una sèrie o gaudir de... Mira, encara així no he vist cap... No, ja, Imagina't, sí. fent gestions. Que estàs Bueno, quan és no que estàs treballem entrenant, tant que no 36 tens molts hores. hobbies al final. no perquè no tens temps i quan Sort que el arribes a teu casa hobby és el estàs tan circ. mort. No? Perquè, Clar, perquè si no jo no podria. És que en sèrio, la vida és el circ, tot. Sí. Cada. Sí, És molt sacrificat.
és molt sacrificat. Hi ha molta gent que, sí, des de fora em diu, hòstia, nena, quin esforç... Jo no em dono compte perquè crec que m'agrada tant, que ho fas ja, però després et vas... Clar, dius, sí que és sacrificat i tant que ho és. No tothom és tan resilient o perseverant allà, perquè, si no... I és com de posar els propis límits, perquè si no treballaries tot el dia, 36 tota hores, l'estona. Clar, perquè no tens horari. I això és un problema. No tens un... És igual que t'aixequis a les 7 del matí. Te n'aniràs a dormir a la 1, perquè encara et quedaran coses per fer a l'ordinador. I no és allò de dir, ui, mira, jornada laboral, salgo a les 5. Ciao. Ho has de fer tu mateixa i llavors vas fent. I has d'estar com sempre disponible, no? Sembla com que et poden trucar a qualsevol hora, et responen un mail quan volen, però tu l'has de respondre al mateix dia. D'ara per Sembla ara, com una mica... Sí, no tens horaris. Sí. Clar, perquè també moltes vegades no funcionem en els horaris que seria d'una oficina, per exemple. Potser al dematí estàs entrenant i no el contestaràs i acabes contestant mails a la 1 del dematí. Que dius, ostres, espero que no lo vea, perquè que el vegi demà. Però ja no... El poses en modo enviar a les 8 del dia següent. Veus aquesta relació? A tothom, però no va ser això, es venia a la 1. Això existeix? Mira, es nota a les noves generacions, el drive... Us ho ensenyaré. Sisplau. Que soc molt analògica, tio. Jo vull directament i dic, mira... Exacte. Jo l'envio, que si no els diré que jo al dematí se m'oblida que ja soc gran, digo, ara que encara me'n recordo i feina feta. Però sí, el dels horaris i de no poder tindre una vida més enllà del circ, que potser tampoc la utilitzaríem, no? Però jo crec que seria interessant, perquè si no el sector acaba sent com molt... també és petit i acaba de ser molt tancat. Perquè a nosaltres ens dona la sensació que tothom fa circ i que el circ va a tope, però perquè sempre ens relacionem amb la mateixa gent. Ens diu monotema, no? Una mica el monotema. I surts fora i potser diuen trapequé, trapecista, i esto què és? I tu dius, com pot ser que no sàpiga el que és un trapecista? Però és que hi ha un món a fora que té altres... que funciona de forma diferent. Sí, per sort que cada cop es va coneixent més, i el que dèiem també amb les extraescolars, no? Tu fas extraescolar de circ, em trobo més... Poder com a artista ja està una mica més reconegut, ja no et diuen circo animales, o sigui, aquí hem passat aquesta fase, dic més, no sé, Sí, és veritat. una mica, però poder amb les extraescolars encara, o no sé, no està tan normalitzat. No, però bueno, jo crec que ara sí que la gent és normal que el nen vagi a fer circ. Abans era molt més estrany. Però ara estem parlant de 10 anys enrere, o 15. Vaig tindre la meva filla fa 25 anys, que tindrà 26 anys. A Montseny no tan fàcil, Depèn del lloc, però jo amb la meva filla gran, me'n recordo que després devia tindre un any, me n'anava de gira. I el meu company, en vez de dir-li als veïns que me n'anava de gira i que jo era trapecista, deia, no, se n'ha anat a veure unes amigues. I jo deia, però per què els hi dius això? No, perquè em feia vergonya dir que eres trapecista. Dic, més vergonya farà que dir, mira la dona aquesta, deixa la criatura i se'n va veure unes amigues. Tot un mes. Si no dius viatge de negocis. Viatge de negocis? Dic viatge de negocis. Sí. T'importes i he anat a fer un bolo. Es veia com malament. No era que es vegués malament, era raro. I abans de començar a explicar-li als veïns que si feia circ i et feia mandra i dius, no, se'n va veure unes amigues. En aquest sentit ha canviat molt, jo crec. A mi em sembla com que a vegades ara el circ es justifica una mica com... perquè s'assembla al teatre o a la dansa, no? Com que quan et pregunten, però i què fas de circ? No, surts en escena i fas algunes tècniques de circ, però com que no acaben d'entendre què fas i tu, no, bueno, també fem coses com semblants a la dansa o al teatre, i aleshores sembla com que per aquí s'entén, no sé, jo a vegades ho noto així. Potser més per això del circ contemporani o no sé. No tothom coneix el circ contemporani, potser hi ha gent que té com una sèrie d'estereotips vinculats al circ. Clar, sí, jo amb això sí que em noto diferència generacional, Ah, mira, jo això noto com que si els hi fas entendre que és algo semblant al circ, al teatre o a la dansa, potser ho entenen més perquè potser han anat algun cop al teatre. Clar, ja t'entenc. Potser no, però potser un cop al teatre hauran anat i potser al circ no. No sé. Jo ho veig així una mica. Però jo recordo una vegada que en un curset, amb nens, que normalment jo no dono classes amb nens, però aquest era un estiu amb nens, hi havia una nena que, molt bé, de trapeci i tal, i després alhora plorava. Va vindre la mare i plorava, aquella criatura. I li diu, sa mare, és que em fa molta pena.
perquè la Pili no té casa. I imagina't, era una nena de 8 anys. I es pensava Preocupats. que es preocupava perquè jo, com que feia circ, no tenia casa. I jo dic, clar que tinc casa, no? Vull dir que... I és curiós perquè és un estereotip que en nens d'algun lloc el devia haver tret, no? Quina imatge tenia del circ més romantitzada, dels circs d'abans, amb les caravanes i els nòmades, no? Algun cop m'han preguntat, i viatges en avió? I jo, clar, sí, perquè es va més ràpid. No aniré a un furgonet a l'altra punta de... No, i la corda es pot posar... Ara, ja depèn de quins aparells és més fàcil, no?, posar a l'avió que... Sí, hi ha tot una... Sí que és cert, a mi m'ha passat això amb els extraescolars, sobretot, no?, perquè relacionen encara el circ, una mica com tu, però al revés, perquè han estat a la carpa, sí, vaig veure un dia al poble o no sé on, el circ aquell que va venir, però una mica com... Sí, llàstima que el circ tradicional estigui associat a... A veure, no vull dir, o sigui, molt salvar les distàncies, però com cutre, no?, o com... Bueno, no, precaritzat, no? Més precaritzat, o els animals maltractats, aquestes coses, vull dir que... Clar. Sí que m'he trobat bastant encara que ho pregunten o que ho associen a això. Per sort cada cop menys, però bueno. Sí. Sí, però igual també hi ha molta literatura infantil relacionada amb el circ i molta cosa, però amb un circ que ja no existeix ni ha existit mai, no? Vull dir, i potser per això. Sí, és curiós, perquè la literatura que jo llegeixo de circ, anem cap al contemporani, però és veritat que el que hi ha... No podem negar que és una fusió de tot, perquè el circ, l'origen del circ és en carpa, no? I tots els llibres que hi ha és carpes de circ, gires... I aquest món idíl·lic, la família... El lleó saltant pel... Jo no he vist mai un lleó saltant per dins. Per un aro. Però a la imatge queda molt bé. Jo sí que he saltat per un aro, però un lleó fent-ho no. I això que Teo va al circ, segur que surt la primera imatge. El tòpico ideal de... Clar, construeixes tot un món imaginari en el cap dels nens i després... Però bueno, sí que el que té el circ és aquesta capacitat. El més important per mi que té el circ, a nivell de formació i de treball amb nens, és aquesta idea que tot és possible, entre cometes. És com molt... Que pots desenvolupar la imaginació al màxim. I això crec que és una riquesa brutal. I cap tothom. És que el circ hi cap tothom. Que crea comunitat. No es pot fer un número de circ tu sol. Ja. Necessitaràs sempre algú. I la persona que sigui d'una forma física X, el posaràs aquí. L'altra que sigui H, allà. O així, o és més tímid, doncs cap aquí. Més extrovertida, cap allà. O més valenta, vinga, amunt. Més no sé què, doncs els malabars. És que és molt ampli. Per mi és un món infinit, saps? Que engloba moltes coses, perquè hi ha moltes tècniques i disciplines de circ. Sí, que no necessites unes condicions tècniques determinades, sinó que sempre pots trobar una disciplina en la que tu siguis un crac. Clar, i ho noto molt amb els... Jo vinc de la gimnàstica i aquesta cosa dels cànons, d'estar prim o pesar X, tal. Una portora, un portor, ha de tenir el seu cos, i l'àgil serà l'àgil. Llavors, bueno, un exemple molt senzill, però que trobo que és molt inclusiu i que és un llenguatge universal, sense text. És a dir, tu te'n vas a qualsevol lloc del món i pots entendre o pots gaudir del circ. Amb el teatre és el que deia la companya, que haig de fer un text en català ja és per un tipus de persones o tal, que no dic que està molt guai, també, però amb el circ és un llenguatge universal, també, trobo. I que et treus un somriure o un sentiment o el que sigui al nen més petit, al bebè, a la iaia o avi de 80 anys o X, a tothom. Jo trobo que amb l'experiència pròpia aquesta és el que més et connecto, que és per tothom i tot l'univers. Bueno, i el que passa que també el circ després hi ha com diferents tendències i no és que una sigui millor que l'altra, vull dir que és superobert. Divers. I es pot explorar molt, no? Clar. Clar, jo sí penso en quan vam començar, que no hi havia ni escola de circ, ni hi havia res, doncs el que fèiem també era el moment, als anys 80, que començaven, hi havia molt teatre al carrer, hi havia la Fura dels Baus, hi havia comediants, hi havia principi de Tàrrega. Molt itinerants, poder... I doncs hi havia moltes hibridation, vull dir, és que el que et dedicaves a fer era híbrids de coses, no? Era com, quan no tens res i amb el que tens era com
bricolaje, no? De dir, amb el que tinc, faig agafo aquest d'aquí, i pum, producto. Ara que dius... I això et donava Clar, que molt les hibridacions fossin molt fàcils, perquè és que no tenies una altra manera de fer-ho, no? O una pauta d'allò. No hi havia pautes, i això era molt important. Hi ha una frase que se'm quedarà sempre, una de les primeres feines a part del fòrum, de les segones, quasi, era amb la companyia Gog i Magog, que també era molt d'aquella època, també de passar carrers i titelles gegants, o ara l'acròbata, vinga, fes... I em deia, quina pauta? Diu, tu, contemporáneo festivo. I jo, vinga. I això em dona taules, però era com des de Torres fins a Malabars. Em van ficar una bombolla en una piscina, un dia fer teles a no sé on amb el vent. Bueno, a mi és espavilat. I, bueno, dins de tot això, com... Eso, la frase aquesta em va quedar gravada. Contemporáneo festivo. I era una barreja també de moltes coses, moltes arts. Diferents, sí, era com anar fent proves. Sí. I barreges. Sí. Era curiós. No fa tant, 20 anys, vull dir... I exacte, i abans encara més, oi? Amb Sí. Sarruga, hi havia moltes companyies d'aquestes. Sí, n'hi havia moltes. I després el que també moltes vegades passava és que coincidíem en els mateixos espais. Perquè, per exemple, amb Sarruga, la Fura, nosaltres amb l'altre Pili entrenàvem el gat de l'Hospitalet, hi havia... Vull dir, la Tecla Sala, i allà estava tothom. Bueno, tothom. Vull dir que hi havia moltes companyies diferents i tu interactuaves amb elles, perquè menjaves allà, perquè estaves... Hi havia aquests espais més com... De compartir, col·lectius. Sí, perquè no hi havia espais específics, llavors el que hi havia eren naus que feies contrapartides i a canvi igual tenies que fer alguna cosa amb l'Ajuntament o amb qui fos, i allà juntava artistes diversos, no només del món del circ, sinó del teatre, i això era com molt enriquidor, perquè feies col·laboracions i feies... Bueno, era com... Potser perquè éreu poquets, no? Sí, clar. I aleshores sempre éreu els mateixos i us Bueno, coneixeu sí. més. Sí. Bueno, després també hi havia coses que passaven fora, però... com el Sèmola o... Però sí. En aquell moment era... Jo crec que era això, que hi havia com moltes ganes de sortir al carrer i fer coses. També era... Acció, ens emmirallàvem amb el que estava passant a França o el que estava passant a Alemanya i llavors era com aquest boom, no?, d'aquesta explosió de coses. Clar, avui dia ja... Ara tot està molt més acotat. Sí, oi? La central del circ, que ja estàs meravellós, però sí que és cert que poder és com més individual, no? També una sensació d'individualitat o poder és des de la... que no tinc tanta pràctica. Molta gent fent solos? No, oi que sí? Sí, això pot ser. Però no sé si també és com part de perquè està precaritzat, que molta gent fa solos, perquè al final si tu has de vendre un espectacle i sabem que l'espectacle és com el producte i l'has de vendre a un preu que t'ha de sortir a compte, no sé si, a no ser que siguis molt famós, no sé si de sobte pots dir vinga, farem un col·lectiu de 20 persones, a veure qui ens agafa. La societat ja et porta a estar individualitzada. Aleshores, clar. clar. I encasillada una mica, no? No és tan fàcil, suposo. Sí, perquè crear és molt un difícil col·lectiu mantenir molt gran. una companyia gran. Això, a veure com ho fas. Sí. Llavors, l'altre és la... I se't multipliquen les tasques de gestió, distribució, bueno, no, de producció, logística. Clar, si ho penses. I tenint en compte que som les artistes que fem tot, Pues al final has de dedicar el doble de temps. Bueno, no ho sé, potser també el que passa que no sé si treballar només així números petits és prou... Ja encara el mercat és més petit, perquè tens que treballar com en cabarets o en coses que, saps? Si tens un... o no. No sé, a vegades un solo, no sé si el solo és... Clar, la gràcia és que demana un espectacle sencer. El repte és que, vale, aguanta el solo. Sí. Amb ritme i tal i qual. Perquè, si no, hi ha bueno, i que sigui... Que sempre és més interessant quan hi ha interacció entre humans, no? Clar. Jo crec, no sé. Jo crec que està encarat el tema dels solos perquè és per abaratir el producte, també, trobo. Saps? Que, Sí. Bàsicament, a veure, és un repte que ara mateix també tinc i em ve de gust perquè ja vinc d'una trajectòria, però a part també és per dir, bueno, una part és això. Sí. No sé si també és com que hi ha gent que pensa com que vol fer exactament el que li dóna la gana i aleshores potser vol fer un solo per pensar... No, jo sempre havia treballat, quan vaig començar treballava amb un altre Pili, érem les Pilis, i he de reconèixer que en el moment en què ho vam deixar-ho, vaig sentir una liberació, no ho sento per l'altre Pili, perquè clar, sempre estaves treballant
condicionat per l'altre, que està molt bé, Bueno, està... Sí. Té les però que dues. arriba un moment que potser tens la necessitat de dir no, jo prou, vull treballar sola, però igual és Ja. perquè vens d'un... Això que dic, clar, èpoques, no? Sí, Trajectòries. Depèn Però d'on si no, vinguis, Si no, està molt bé treballar amb gent, perquè Ja. és molt més ric. enriquidor, clar. Sí. I el que almenys en els aeris es feia molt era que hi havia gent que anaven saltant d'una companyia a l'altra, perquè passava això, un s'ha fet mal al peu, pues me pillo clar. l'àgil d'allí i hi havia Uah, aquesta... ara per mi crec que això és molt molt bona, aquesta. Ara jo crec que això és molt difícil. No hi ha tants intèrprets feia ara, molt. no? O per la individualitat, no? No sé, per exemple. Modificaves, clar, el número canviava, perquè si tu, Ja, per ja, exemple, sí. era un número de Clar. dobles i que estava fet amb unes característiques que tenien aquelles persones, si el portó o l'àgil no podia i era substituït per un altre, el número canviava, clar, et mories de la risa, perquè el veies i era una altra cosa. Clar. Era nada que ver con lo que Ja. estava substituyendo, perquè era un altre personatge. Però sí que hi havia molta mobilitat entre companyies del mateix, diguéssim, àmbit, d'aeris o de... I ara creus que no tant? Sí. Jo crec que avui dia és més complicat. No sé, nosaltres com a realitat de la companyia Cirlos, que hem estat 15 anys, clar, era, vull dir, entre 3 persones volem un espectacle per tots els públics que et porti 6 disciplines diferents, perquè bueno, ens agrada a nosaltres realment circ i varietat i tal, però també sobretot perquè veus que el públic també, depèn de quin tipus, no? De festes majors, de carrer i tal, bueno, ens agrada que el ritme estigui determinat. Llavors, clar, substituir això és saber, vull dir que, clar, no és només substituir el número de teles, és, vale, primer, és tècniques canviar. que les Ja. busques ja que no són tan... que avui dia hi ha més especificitat, no? Que si la corda llisa, m'invento, no? O, Ja, hi ha coses més bueno, específiques, potser. nosaltres fèiem patins acrobàtics o el rulo amb dos, que no Clar, és tan això no pots fàcil, substituir. o monocicle que et puges a dalt de... que És intentes que- innovar, però clar, després et trobes amb que, vale, qui et substitueix a tu? O si tu no treballes, no cobres. I sí, m'he trobat amb que no és tan fàcil com abans. No, i no només no cobres Ah, vale. tu, sinó que si Sí, si ho són trobo. 3 persones, els altres 2 o et substitueixen Clar, o no per cobren això ells tampoc, arribes al no? límit del teu cos. Perquè això és com Ja. arribes a forçar, que a mi m'ha passat això ara, en plan, quan pares, quan no sé... I vale, fins que no tens el senyal claríssim de dir, vale, para, no et pots caminar, Ja. has anat seguint, perquè el teu equip, encara que sigui un mini equip, depèn de clar. tu. I és així, i és clar, és una moguda en molts sentits, emocional, logística, tècnica, física... Bueno, Ja. però ja et dic, jo igualment no ho critico, o sigui, és una desavantatge, però la balança segueix cap a... Conclusió, Sí. el sector del circo es masoquista. Somos nosaltres, sí, una mica Ja, sí. sí. Però amb 300 vides més seguiríem triant el circ, Bueno, potser la 299. Ja està. Jo canvio. Poder d'aquí Ja. 20 anys dir que també... Sí, sí. D'aquí 20 anys, pels 40 anys de la PSC, què li demanaríeu al sector? I jo d'aquí Ui, 20 Déu-m'hi anys coses. estaré molt gran Carta ja. als Reis. sé. Estaré a la residència ja d'aquí 20 anys. Bueno, potser no. Jo d'aquí 20 anys Per poder-me què? pujar Si a la puges- taulada com em pujo ara, que quan hi Clar. ha una gotera. Amb I a la, això i ja a em la quedo. corda. Clar. Jo crec que demanaria sí que com a França, no? Poder això que dèiem d'una protecció de l'artista, clar, ben justificada, però que tingués més condicions, sobretot a nivell de les baixes laborals, perquè les baixes d'autònoms d'avui dia ni te les explico. I això, com més caliu que a l'artista, a la individualitat, no? Això que dèiem, posar al centre a l'artista. A l'artista llavors. un altre cop en el centre i d'alguna manera mirar de millorar les seves condicions. No? Sí, Sí, escoltar com quina és la necessitat real de l'artista, perquè si no és com que es va construint moltes coses al voltant, però potser venen d'altres necessitats com més polítiques i no és tant el que de veritat les artistes volem dir. No sé. Sí, perquè a vegades jo tinc la sensació de que a l'artista complicat, no només ha deixat d'estar en el centre, sinó que has perdut el teu punt fort. Vull dir, el sector sense l'artista no existeix, és així. sí. Llavors, és com... Bueno, és el que dèiem, no? Que ha deixat de ser el motor i ha passat a ser la benzina. Sí. Llavors també ha perdut per part de la seva capacitat de creació, de la seva creativitat, perquè estàs pendent de tantes coses i tens tantes obligacions Sí, clar. que al final No hi ha temps deixes per de banda crear. el que és la teva funció. Sí.
I jo trobo que també jo entenc que no deu ser fàcil, això que estem demanant, perquè, clar, cada artista de circ, al ser tan gran, tan ampli, per lo bo, però també per les desavantatges, com regules això? No? Potser tu que fas malabars no és les mateixes necessitats o el mateix estatut igual que una persona acròbata o una que es penja de 20 metres, no ho sé, clar, és diferent. O una que té 10, perdona, clar, exacte, clar, una que acaba de sortir de l'escola o una que ha sigut mare o una que està a punt de retirar-se. Vull dir que cada època varia, no? Jo crec que això varia, vull dir, és més que una altra professió, sí que un infermer, una infermera, professions importants, no? L'educació i la sanitat. Clar que, en teoria, pots durar... Clar. Però amb el circ és diferent, no és el mateix als 20 que als 40 que als 60. Sí, però bueno, a vegades amb el circ es comparava abans almenys amb el que serien els atletes, no? I ens feien una vida molt curta, però això tampoc no té per què ser així, perquè jo crec que et pots... No estic d'acord, exacte. Té que ser que la teva, fins als 30 anys, fins als 35, ja, pa casa. A més, reivindico un circ també que el públic també pugui ser plural, que no vegi la trapecista com un fideu, no, que hi hagi també persones més amples que puguin ser trapecistes o qualsevol exemple, o una gent amb canes pujant a... Doncs clar que sí, bueno... Sí, ha d'haver-hi més diversitat, no? Més perquè diversitat, si no, en encara realitat, sembla com que el circ sempre és molt divers i tot, però si ho mires bé no és. Molt bona, sí. Al final passa per Al final és un reflex de la societat també i... Total. Clar, d'alguna manera és això, reprodueixen el mateix que passa fora i passa a dintre. A nivell, per exemple, per ser dona, vosaltres heu tingut algun tipus de sensació de discriminació? Però jo no l'he tinguda, A nivell de condicions, vols dir? No, el fet de ser dona, si us ha influït en la vostra... Heu tingut menys opcions o... Perquè jo això no ho he viscut. Clar, jo he viscut el que he explicat abans, a l'hora de ser mare. A part de la maternitat. Bueno, però tia, que hauria de ser un dret. Sí, perdó, és que per això ja en general a la societat, però és que a mi em va costar, perquè jo com a mare dic, només tindré un fill perquè em dedico al circ. Vull ja una mica posant els peus a terra, sí, vull embarassar-me com a dona, vull tenir aquesta experiència, però sé que em vull dedicar al circ tota la meva vida i llavors un fill, vale. Ja no 2 o 3, com aquí poder. I després també, si tu et dediques els 2 primers anys a una maternitat completa perquè la vols gaudir, perquè és l'únic fill per lo que sigui, no pots viure. Vull dir, llavors t'has de... Ja et dic, jo vaig començar amb la lliga d'hotels i càmpings o tornar-te a posar en forma, si ets acròbat o tal, hi ha gent que el triga més que d'altres o menys. I no va ser fàcil tornar a entrar al circuit. I conec bastantes dones que els hi ha passat el mateix. Això podria ser com a dona, l'única cosa, a part d'això, no. Al contrari, crec que les dones tenim més empenta i... Crec que sí, no? I a més és que hi ha moltes dones en el circ aquí. En aquest sentit, només la maternitat. No sé si Mar, tu... Home, jo a vegades sí que em dóna la sensació, però clar, és que ja és una cosa... Al final és com està estructurat a la societat, així que vulguis o no, una mica sempre ho notes a la teva feina. Jo noto a vegades com si no se t'acaba de prendre tan en sèrio. No sé si també és perquè sóc jove, però a vegades em dóna la sensació com de que m'he de justificar o m'he de reafirmar que sóc professional, com que sóc suficientment professional, no? No ho sé. Potser per ser dona i per ser jove. Jo ho noto així. No sé, d'aquí uns anys us diré si era perquè era, però... Ja, mira, sí, és que a vegades són sensacions. I igualment sí que a vegades veus la programació d'alguns festivals i et dona la sensació que hi ha molts més homes programats, o com que és molt més fàcil que espectacles no tan bons, però d'homes o de molts homes, ningú els hi preguntarà mai perquè... I ara avui dia, ara que dius això... Perquè són només col·lectius d'homes, no sé. Ja, i també, si t'has fixat, he vist ara cabarets de dones, o sigui que s'ha de fer expressament... Sí, també això. No, el cabaret de dones, o una cosa només amb dones, o no sé què dius. Bueno, que bonic, que guai, però clar, és que, exacte. Els festivals tots plens d'homes no es diuen festival d'homes. Exacte. Espectacles pel Dia de la Dona. Mira, és que a mi el dia de... Dic, a veure, hi ha el Dia de l'Home, i el Dia Mundial de... O sigui, cada dia és el Dia Mundial del Circ, cada dia és el Dia Mundial de la Dona, i de tot, no sé... No, sí, com si només poguéssim treballar al març o alguna cosa, no? Això sí, es veu una mica...
Que ho fan amb bona intenció, que la humanitat ho fa amb bona... Ja sé que Sí, no ho fan mala, Sí, però... perquè és això de celebrar coses que al final hi ha dies de tot. Pots trobar el dia de lo que vulguis. I celebrar-ho quan vulguis. No, que Ja. està bé, que ja sé que es fa amb una estratègia i amb un fi... Hi ha Que la intenció és bona. Sí, hi ha una part de difusió que és important. Mira, Però amb el Dia Mundial del Circ, ara he vist que també la gent ha pres més consciència i el mes d'abril es programa més circ, també. Ja, no, hi ha, Que sí? hi ha coses que estan bé, clar. A part de l'estiu, la festa major, la programació cultural Sí. d'estiu, no? sí que això, jo no sé si ara passa tant, però va haver-hi una època en què tots els diferents festivals coincidien. Sí. Hi havia overbooking d'espectacles de circ, que potser era cap a maig, juny, i després no hi havia res, Sí. tot l'agost, I moltes vegades, Sí. a vegades perquè també el festival utilitzaven els mateixos artistes que venien per no sé què i els programaven també a l'altre, i llavors, clar, anava Ja. seguidíssim. I era poc circ allà, quan era tan seguit que dius, bueno, no podria ser Entre la poc i programació una mica més Àmplia? lògica, vull Ja. dir, perquè si la gent no anirà, o Variada. potser sí que hi anirà gent, si és Barcelona potser hi anirà gent, però més variada i que abarqui més llocs a part de Barcelona i Rodalies. Sí, sí, totalment. Ja. I aquí solucionaríem un problema de feina important, si hi hagués una programació més com a França. A França hi ha molta més programació, en qualsevol poble. Sí, Tu vas a no? Jo l'estiu, crec que bueno, jo almenys la sensació que he Pot ser. tingut, vas a l'estiu de vacances i en qualsevol poble petit, gran o mitjà, pots trobar coses de teatre i moltes vegades de circ, no? Clar. Activitats en caps de setmana de juliol, d'agost, Que per sort Aquí això... no. Va millorant, però Va millor, igualment vull dir que jo no- el circuit està tancat, no? Sí, exacte, que hi ha, més que res això, la varietat dels artistes, no? I que hi ha 1000 pobles encara més per explorar i que no aposten per programar circ. A Sí, vegades perquè no moltes s'aposta. vegades en els pobles petits S'ha d'anar- Bueno, tenen... fa por, no? Els hi deu fa por. Bueno, o potser és una qüestió de reset, però moltes vegades un dels problemes és que la gent aposta per lo segur. I llavors a vegades veus pobles que estan fent la mateixa festa major. Clar, l'orquestra... Des de la misma l'orquestra, orquestra que l'has vist com va envellint. Que és maco també, que és maco! Sí. I dius, home, potser alguna novetat. Sí, això em va... Sí, Ja. Això funciona, doncs ja així. així hasta el fin de mis dies, no? I, home, apostar per alguna que no coneguis, desconegut, encara que no agradi, no? Ser Mira, una mica... Clar. Els meus bolos preferits són quan vas a llocs que s'han decidit, pobles petits, que s'han decidit a fer alguna diferent, que és això, un de cada 100, Ja. i dius, hola, i que l'àvia o o sigui, les persones, uau, tenen una cara i ho gaudeixen igual que el nen, que en teoria has fet l'espectacle pels infants, no? Però jo dic, per aquest públic, o sigui, l'espectacle va per tots els nens petits, mitjans i grans, de totes les edats. I llavors, però encara falta moltíssim. Sí, jo crec que Sí, aquí i- seria un camp És un camp, per també. descobrir aquest. El Clar, de les com- festes majors, el de les... I es Però podria fer antigament moltes més sí coses. que a les festes majors hi havia més circ, o què? No, jo crec que No? al revés. Ah, no ho sé, No no ho ho sé. sé. Jo diria que no, que ara s'està com educant, inclús amb això, amb aquests plans de... No, de... I fa 40 anys jo no ho recordo. No. Però Val, després, no sé per què. Jo per pensava que- exemple, jo estava aquí a Barcelona, però sí que tens la sensació que fora de Barcelona no passen coses i potser hi ha molts circs que no entren a Barcelona Però que i hi ha que molta sí que cosa. han passat Sí. per allà. Vull dir, tu penses, bueno, i aquí qui haurà vist circ? I sí que n'han vist, i n'han vist de petits, perquè... Però hi ha molts circs d'aquests petits que hi havia de circs clàssics, amb Itinerants. animals i tots Clar. itinerants que ja no ni entraven a Barcelona, Clar, és el que anava... però que circulaven pels pobles, no? A les festes, o sigui, realment els pobles, que això de festes majors jo crec que ha anat increixendo, el que sí que coneixien aquests pobles era això, sí, alguna vegada ha vingut el circ allà al pàrquing a instal·lar-se o a no sé on, i llavors Ja. anaven perquè... Però així com a programació de l'Ajuntament, com a tal, poca cosa, o a vegades inclús encara els hi fa mandra. Vull dir que podria... Un exemple, al Port de la Selva, un poble que m'estimo molt, portàvem 15 anys que, bueno, jo com a estiuejant vaig dir, ei, mira, què us sembla? I ens van... Tenien una mini partida, però llavors van quedar tan contents aquell any que van seguir durant 15 anys més. Però l'any passat, inclús també, vull dir que veus que ha anat bé i tot, inclús encara costa perquè, per exemple, va venir el Circ Cric, que és genial,
però que dius, va, i llavors, no farem circ a l'estiu perquè ja ve el 31 d'agost ja ve el Circ Cric. I dius, ja, però la festa major és el 5 d'agost. Saps? I per això, colin, que no és per criticar res en absolut, al contrari, però dius, és que una cosa no treu l'altra. Clar, clar. I encara hi ha... Vull dir que encara costa. Costa, sí. Jo, mira, estic molt sensibilitzada amb els pobles i les festes majors i això, perquè trobo que s'agraeix molt i funciona, que flipes. Sí. I a poc. Bueno, hi ha aquests plans, no?, amb el segon pla d'impuls i tal. Bueno, ja s'ha anat fent una miqueta els pobles de circ. Es va fent. No sé si està plantejat perquè vagi d'una manera... Això ja no hi vull entrar, perquè no ho conec tant. Però, bueno, potser s'ha d'anar treballant allà, tothom hem d'estar... No sé si com a tancament voleu dir alguna última reflexió Profunda. alguna cosa que us hagi quedat dins. No sé, algun tema o... Jo crec que ja ho hem dit tot. Però Alguna cosa positiva. Però si som molt positives, Però és que, nosaltres... Hem criticat molt, hem rajat molt. He dit moltes coses. Hem rajat, però és que hem de dir la veritat del que pensem una mica. Sí, no, total. Sí, si us queda alguna cosa, si no, jo crec que material tenim per... Sí, com a positiu, a veure que l'existència de la central del SIC, l'existència de que es va ampliant el sector, no? Les condicions també de la PSC no són les mateixes que quan van començar, que les institucions van agafant força, això és positiu. Vull dir, ara els usuaris poden gaudir de coses que abans no existien, no havies d'anar a la macabra o a llocs particulars, i vull dir que les escoles de circ, la formació, els cicles formatius, ara ha entrat a la llei d'ensenyament, no? Sembla, a la llei de... Clar que hi ha molta oferta, i vull dir que el circ va com sumant, es va expandint, jo trobo, malgrat tot. Sí que va creixent, així sobretot va creixent a nivell de... Vull dir que ara la gent troba... S'ha normalitzat que faci circ. Sí. Una mica més. Una mica pot més. ser. I Sí. no... I jo no, per exemple, ara que estem per allà, per Lleida, pensaves que en els pobles, quan diries, oh, és que jo faig circ, et mirarien amb cara de, Ja i no, para nada. Gens, vale, pues venga. És molt més natural el que puguis fer circ del que era abans. I en realitat tot el que és la professió, qualsevol professió artística s'ha normalitzat molt més que abans. El que passa que en totes, no només en el circ, una cosa és que es normalitzi, que s'accepti, i l'altra cosa és que es valori, això és diferent. I entrem en allò que potser una cosa és que es normalitzi i l'altra cosa és que ho... Molt bona. Ara valorar-ho més. Que es Apreciar. pensi, sí, apreciar-ho com una feina. Correcte, molt bona. Perquè aquí és, bueno, què, tu els artistes aquí passant el dia. I Ja cert, estàs treballant tot el dia, en realitat. Clar. Sí. O, ja estem en altra cosa, o sigui, les classes, però és veritat, les classes, o sigui, si feu classes, si tu no vas a fer classe, la baixa no et cobrirà, el que no treballis perquè estàs malalt o tal. Vull dir, és que tornem a... Vull dir, penso que sí, que tornem al tema de... Sí, de tindre... Com seria la... Sí, la L'estructura. cobertura, una cobertura les condicions laborals. més definida. Més humanes. Sí. Més humanes, perquè en realitat és això, no? Vull dir, per molt que facis circ, no deixes de ser humà, no deixes de menjar, no deixes d'emmalaltir, no deixes de... Però sembla que no pots parar mai, sempre has d'estar allà. Sí. O com que ens encanta la nostra feina, doncs és com no... Sí. Bueno, no és una feina, saps? O no és tan necessària la cultura. Home, això ja és evident. O diuen, bueno, com que ho has escollit tu, dius, bueno, prova de fer circ, ja veuràs que és dur. Clar, sí. Sí, no, hi ha la història aquella que m'explicaven a mi un dia, de que això venia del fet de pensar que ganaràs el trabajo con el sudor de tu frente. Llavors té que ser algo que faci mal i que sigui dolorós. I pues el circ és dolorós a tope. Venem-ho per aquí. Sí, mira. Ja, és veritat. Però en canvi hi ha la sensació de que no ho és. No? I que tu passes molt bé tota l'estona. Sempre que hi ha eleccions, estem així. Quan hi ha eleccions és igual si són municipals, si són... Sempre, o gairebé sempre, hi ha algú que diu esto es un circo en algun moment. I és l'única vegada que sents polítics parlant de circo i no té res a veure amb el circ.
Com a caos o despectiu. Ojalá fuera un circo el Congreso de los Diputados. Exacte, molt bona, molt bona. Molt millor aniria que la gent del circ està molt coordinada i molt... I són molt més sèria de la que gent es I tant, pensa. són molt més responsables i després en el circ hi ha tothom treballa plegat i és tot menys jauja, perquè si no estàs perdut, no? Si estàs descoordinat. Total. Pues eso. Bueno. Convertim el congrés en un No circ. sabem si ha acabat millor o pitjor, però ho hem intentat. Jo crec que és super. Ja està molt bé. El circo en la Moncloa. Bueno, tallem. Sí. Però el que dius, total, o sigui, l'única vegada que escoltes, a mi em fa molta ràbia, que la gent utilitzi, en plan, és que esto es un circo, és que vaya payasos. Sí, circo i pallassos, amb això... Tu eres un pallasso. Inténtalo, és difícil. És que és com, estàs barrejant unes coses que no tens ni idea. I jo pensava que això passaria, perquè és una de les pràctiques que jo faig per curiositat, i dic, no, ara ja no ho diran. Però sempre hi ha algú, i no és allò un carcamal que diguis és que aquest tio pensa que el circ és així perquè té 80 anys. És que hi ha gent de generacions, hi ha gent jove que no inclús de entén res del partits circ, de més d'esquerres o així, i que de cop et deixen anar al circo. I dius, ostres, però que... En sèrio que tu tindries que dir això? La gent de teatre no té ni idea de circ, tampoc, saps? O sigui, jo fins que vaig començar a treballar aquí tampoc no en tenia ni idea, i els meus amics dins de... Vosaltres teniu la vostra bombolla, no?, que dèieu... Sí. Ai, perquè tens la sensació que la gent en sap molt i va molt al circ, però perquè et relaciones només amb gent de circ. Doncs a mi em passa el mateix amb el teatre, i ara que també estic entrant al món del circ, és que són com... comparteixen moltes coses, hi ha moltes persones, però no es coneixen del tot i no saben, no tenen ni idea. I és com, hòstia, com pot ser que gent tan propera no sàpiga realment l'una de l'altra? No sé, a mi m'explota bastant el cap, com de dir, com pot ser? O sigui, no ho sé, hi ha tantes coses artístiques i ens quedem a la nostra bombolla també. Potser en altres països que hi ha més, estic parlant, jo sé, a Suècia, o així, que les escoles d'art són més plurals i que no és només de circ i de... que estan interconnectades, sí, no? potser es dona més aquesta, perquè és una llàstima, en realitat. Clar. Perquè tens molts punts en comú, i a més que et retroalimentes, vull dir, si estàs en un envoltat... Hi ha més coses híbrides, no? Com que s'inclouen més... Com que les barreres entre les arts són més difoses i el circ també pot tenir text, i pot tenir audiovisuals, i pot tenir unes coses que potser en l'ideari clàssic no entren i ara sí. Jo crec que tot suma, i el teatre o la dansa igual. Tot el que sigui híbrida, crec que... De fet, en el teatre avui dia hi ha més, no? Hi ha classes d'acrobàcia, que potser, no sé si era abans, Sí. Perdona, que te'n deies. Però jo a vegades noto com si això d'hibridar, o sigui, com de posar-li text al circ o posar-li audiovisuals i tot això, a vegades és com una justificació per dir, no, mira, és que el circ és més, és suficient, no és només circ. Com si només el circ no fos suficient, saps? I a mi això a vegades em fa una mica de ràbia. Sí, perquè saps què? S'acaba perdent el circ també. Perquè és com si... S'acaba perdent el circ aquí també, És que és una paradoxa. És una mica com això de... No, jo no sé si estan gravant ja, perquè Però no t'has trobat, Marc? Sí, que em sembla com a vegades, per exemple, el de Circus Next, no? Que és com, si el circ no és algo com realment molt contemporani o molt diferent, no és suficientment com filosòfic perquè sigui una art elevada, i aleshores com el circ que fem a la plaça o als carrers no és suficientment cultura o suficientment art per tothom, perquè l'art ha d'estar en el gran teatre, en el gran museu, perquè algú consideri que això és una gran peça d'art. Per mi és una paradoxa, No ho sé. perquè estic totalment d'acord. I alhora gràcies, que el circ l'estem pujant, però alhora perquè el circ que ja fèiem no pot estar Però jo trobo que hi ha... elevat al que ja tenim. Clar. No, i simplement la reflexió que és molt guai que interactuïn totes les arts, però alhora no sé si us ha passat, però jo vaig a veure algun espectacle que diuen de circ contemporani i dius, vale, però què té de circ? També hi ha poca cosa, vull dir, hi ha molt un percentatge que també, vull dir, jo, saps? Això dius, a veure, per això jo als meus espectacles intento fer circ. A vegades d'això
això, d'estar veient alguna de circ i comencen a parlar i jo pensar, però per què hablen? No cal. Sí. També, és que és la línia... Sí, és que a vegades... Ostres, estaves fent una cosa tan bonica i estava tan emocionada i és com... No cal. O sigui, és com trobar l'equilibri de, Sí. que guai, trobem-nos i fem coses i tal, però no perdre tampoc l'essència de cada Temazo, eh? No, però jo penso que hi ha com tendències i a vegades aquestes tendències sí que fan que hi hagi un determinat producte perquè és com una casa, gairebé una moda, no? Sí, sí, sí. Però que el fet de tindre la llibertat d'expressar-te com vulguis, que saber que tu pots sí. expressar-te com vulguis, és la gran riquesa. Després tu fes el que vulguis, fes contemporani, clar, fes no. circ tradicional... No, fes el que sàpigues fer i el que et surti. Bueno, i en realitat, per mi el circ i totes les arts són comunicació, el que vulguis comunicar, No, clar. el que vulguis expressar, i quan menys estiguis condicionat per modes, per tendències, per també, ara no parlo només del circ, no? Que a vegades, com que depenem molt de les administracions a nivell de subvencions, acabem reproduint el mateix tipus de discurs, perquè és el que en aquell moment, que és un discurs que és el que està en la societat en aquell moment en el centre. I l'art moltes vegades no era que reproduís el que passava a la societat, sinó que moltes vegades s'adelantava o la feia canviar o feia coses transgressores per... I això s'ha perdut una mica perquè a l'estat tu dependre d'una subvenció acabes escrivint el que volen escoltar. Escrivint el que saps que te la donaran. I això és fortíssim. O com vols, clar. Pensant en els xecs, no? Les capsetes que has d'aplicar perquè diguin, vale, a este sí. Llavors ja crees l'espectacle pensant en... ChatGPT ja pleno. Ja total. O que diguin també tonteries, però a vegades és festival de circ i després els espectacles, vull dir que llavors no diguis que és de circ, és com interdisciplinari, un espectacle multidisciplinar. Fantàstic. Aquí ja, no? Però a vegades dius circ i dius... I després no és, ja. Perdó que soc monotè, o sigui, jo quan tinc una idea, però que ho trobo molt, I sense criticar la recerca i el revés, que és molt guai. Simplement, amb aquesta tendència que tenim d'encasillar, també ens perdem a vegades i, bueno, què sé, és que els humans... Però has de pensar que el circ ha canviat des dels inicis fins ara, vull dir, ha canviat i canviarà contínuament i anirà cap a un... Clar, sí, molt. Clar, deu estar buscant, no? És com que està buscant, jo crec. Sí, però la definició de l'art del més difícil encara, amb el cos, no sé per mi... Però potser no sempre és el més difícil encara amb el cos, no? Pot ser també el més arriscat, i pots arriscar d'alguna manera que no sigui amb el cos, suposo. Treballant 36 hores al dia. Ja tot el que fem és molt arriscat. Ja està fet. No ho sé. Bueno, això és el que entès, mental i física, fatal. Així estem. Ja. Sí, no sé. Que no acabaríem, perquè clar... Bueno, Però bueno, no sé si està... Ja estem. Sí, moltes gràcies. Sí, moltes gràcies. a vosaltres, que guai. No sé com resumirem això. Ja. Irresumible. Això és el que estava pensant. Ja, és que... Em mataràs, jo no paro de cortar. Ens hem trepitjat, unes a les altres. No, però bé. Sí, molt raro. Tu m'has dit, nena.